Doncs ara fa un any i mig, jo m'agrada el futbol italià, soc de la Roma, i llavors vaig anar a veure un partit i vaig conèixer un noi de la Roma també, que és català com jo, i em va dir que feia intercanvi lingüístic d'italià, en aquest cas, perquè ell fa italià, i llavors li vaig dir que estava interessat. Llavors vaig vindre un dia a Benmont, vaig conèixer la Núria, vaig conèixer l'Elisa, vaig fer l'italià i em van dir que hi havia altres possibilitats de practicar idiomes i llavors ara és el que faig, vinc sovint i practico els idiomes que puc, que m'agraden i estic molt content. Hi ha un abans i un després de Benmont per mi. A l'intercanvi que fem a l'italià vam parlar, va sortir la possibilitat d'anar a Itàlia i vam parlar de diferents llocs per anar-hi i van dir de la Costa Amalfitana era una possibilitat i al final va sortir i van anar-hi i van estar ja una setmana a la Costa Amalfitana i va anar molt bé perquè vam poder practicar l'italià i vam fer un viatge molt maco. Home, com he dit abans, hi ha un abans i un després a la meva vida, després de conèixer Benmont, perquè jo abans sortia de la feina i anava cap a casa i sortia de casa i anava cap a la feina, no tenia relació social amb ningú, no coneixia ningú, no tenia amics, no sortia i ara he conegut molta gent a Benmont, això és una qualitat que té Benmont i a més puc practicar les llengües. Llavors dona la possibilitat de conèixer gent i de practicar llengües i tot això és molt important per mi perquè com he dit abans, al treballar a l'hotel puc practicar cada dia i millorar.